Barcelona el 80% de la contaminació acústica i de l'aire prové de vehicles motoritzats, de transport de mercaderies, de vehicles privats, del transport públic. A Sant Antoni, en concret, els veïns van manifestar un interès molt gran per aquest problema, un interès que venia directament d'ells i no només de la preocupació que té l'Ajuntament. I d'aquesta manera vam decidir començar una campanya per entendre realment aquest problema de primera mà. I sobretot per entendre la contaminació que prové de vehicles comercials, de vehicles de transport, del transport públic, dels autobusos turístics, del transport de mercaderies al barri. Quan ens arriba l'Ajuntament i ens explica que volen donar resposta als veïns per entendre realment què està passant al seu barri. Llavors el nostre plantejament és, escolta'm, anem a fer el que sabem fer, que és no posar un sensor només i especular sobre aquelles dades, sinó a redonar sensors als mateixos veïns. I per tant vam crear un protocol en el qual vam donar sensors de qualitat de l'aire i sensors de contaminació als veïns perquè els instal·lessin a casa seva i s'involucressin a solucionar el problema, s'involucressin a analitzar el problema. I allà vam començar, una setmana abans del dia sense cotxes, a instal·lar els sensors de contaminació de l'aire, que en aquest cas medien black carbon, i els sensors acústics de soroll, que medien decibels, i ells van estar capturant dades amb aquests dispositius durant més de 15 dies. Quan agafem les dades que hem estat capturant durant més de 2 setmanes i les comparem la del dia sense cotxes, ens adonem que la contaminació atmosfèrica al dia sense cotxes és un 40% menor. Per tant, podem entendre perfectament que la contaminació, principalment en aquella zona, ve de vehicles. I és un 40% menor i no menys perquè aquell dia hi van haver activitats també lúdiques d'informació a la mateixa zona. I amb la contaminació acústica no és tan dràstic, però és també el mateix. Per tant, ens n'adonem que quan menys cotxes, quan menys vehicles hi ha al carrer, més salut per a la ciutadania, perquè al final és menys contaminació.